Des de la Joventut Socialista de Catalunya ens vam adreçar al grup parlamentari socialista amb l'objectiu de que forcés la realització d'un ple extraordinari per parlar de la joventut, però especialment per parlar de l'atur juvenil i la dramàtica situació que viu la nostra generació en aquest país. Que es debati a les institucions i es tracti com ha de ser tractada aquesta realitat, que és com una absoluta emergència nacional. Ara està sent qualificada com a escandalosa per part de les institucions europees. Però a més, una onada de migració sense precedents a l'etapa democràtica, només comparable a la que vam viure a Catalunya a la postguerra. Produirem, jo crec que, propostes que donin respostes a problemes reals que avui en dia no troben en els governs que dirigeixen aquest país. La joventut ha estat una de les dianes del govern català i del govern de Madrid durant els darrers anys, no? Amb mesures molt dispars, com les taxes universitàries, la formació professional, el Pla Prepara, l'eliminació de la renda d'emancipació juvenil. Una situació vergonyosa per un país que vol ser una democràcia social avançada i que a més s'havia caracteritzat sempre per ser una terra d'oportunitats.